En campanya electoral vam presentar el nostre projecte de que el complex del Vapor Nou fos una fàbrica de creació artística, un espai multidisciplinar de creació cultural lligada amb el complex cultural de l'Escardívol, per fer de l'Escardívol, de tota aquesta zona que connecta el centre amb la plana del Castrell, veritablement un espai de dinamisme cultural i d'oci i que permetés transformar tota aquesta zona que a dia d'avui només és un pàrquing. Aquest mandat hem vist com diversos projectes, com la peatonalització del centre o la reforma o urbanització del Parc de Can Oriol, s'estan fent de manera improvisada, sense consens polític i de manera molt poc planificada, tant tècnicament com econòmicament. A la moció que presentem el mes de juny, el que demanem és que aquest projecte, que pot ser el gran potencial de transformació de la ciutat en el futur, no cometem els mateixos errors que amb el centre, que amb Can Oriol, sinó que aquí aconseguim generar un consens polític de totes les formacions, que hi hagi un procés participatiu real i creïble previ i també un procés creatiu en què urbanistes, arquitectes, paisatgistes puguin, sobre la base d'aquest procés participatiu, pensar un projecte realment innovador, realment transformador. Volem que aquesta zona de l'Escardívol, el gran potencial de transformació de la ciutat, tingui un projecte sòlid, potent, i que d'aquí uns anys, quan mirem enrere, diem aquesta vegada sí que ho hem fet bé.